Com que el meu quadre es diu Mirades, aquest poema li he titulat La mirada embruixada, per relacionar-ho. Dic, mira els seus ulls, era com mirar el mar. Sentir que t'endinsaves mica en mica en un indret d'on no sabries tornar. Com estar dins d'un somni que embolcalla i que et porta cada cop més enllà. Ulls clars i alegres com la vida, obstinats com la pluja, profuns i obscurs com oceans. Jo sentia que nedava entre muntanyes, que dues llunes suraven sobre un llac. Què voldrà dir que una mirada és bruixa? Que t'atrapa i no et deixa? O que no vols marxar? Ja està.